d'amor. Amor. L'amor és una sensació embriagadora i constant, tant per la gent que tens al costat com els teus amics. A darrere. B de visor. B de boca. B de bufar. C de cabell. C de ciutat. Conjunt d'edificis i habitatges. C de cranc. D de dent. D de desert. El desert és una amuntegació d'un lloc despoblat. D de dofí. E d'elefant. E d'esforç. Alguna cosa que et costa però acabes aconseguint. E d'esperma. F de felicitat. És un sentiment agradable de satisfacció i absència de patiment. F de fènix. F de fulla. G de gàbia. G de guineu. C de guitarra. H d'hivern. Hivern. Com ve el Pare Noel? H d'horitzó. Línia imaginària del fons d'un paisatge. H d'huracà. I d'idea. I d'imaginació. I vida. J de jardí. J de girafa. J de joguina. Objecte utilitzat per jugar. K de quilòmetre. K de kiwi. L de laberint. L de lleó. L de lluna. M de màgia.
màgia és una cosa que no podem explicar amb fets lògics o reals. És una cosa que va més enllà de la realitat i que forma part de la nostra imaginació. M de mosca. N de natura. Inclou tot allò físic que existeix en l'univers, que no és artificial o imaginat. N de nus. N de núvol. O de ombra. O de oasi. Àrea de vegetació isolada en un desert. O d'os. P de pessigolles. Són una sensació que s'experimenta en algunes parts del cos quan són lleugerament tocades que sol provocar rialles involuntàriament. P de petó. P de pot. Q de queixalada. Q de quietud. Repòs o falta de moviment. Q de quimono. R de ràpid. Una cosa que va a gran velocitat. R de rialla. És una manera d'expressar-se quan estàs a gust fent les coses que més t'agraden. Amb família i amb amics, naturalment tots riem. R de rosa. S de saltar. El base del terra o una altra superfície amb impuls per caure en el mateix lloc o un altre. S de semàfor. S de sol. T de tambor. T de telescopi. T de tigre. U de ull. Una part del cos que serveix per veure. Un de únic. Objecte o persona que destaca al ser diferent als altres. U de urpa. Baixa, baixa. B baixa de vent. El vent és el moviment natural de l'aire. B baixa de vàter. W baixa de web. Sistema que permet buscar informació a la xarxa internet. X de xemeneia. X de ximpanzé. X de xiulet. Y de yakitori. Y de yin yang.
Z de zebra. Z de zigue-zaga. Conjunt de segments de línia que estan units formant angles entrants i sortints, de manera que recorda la forma de la lletra Z. Juicy piece of fruit,